Sí, ara sí, ara. Saber la quantitat exacta d'orina dels infants menuts en tractament de càncer és molt important per al personal sanitari que els atén. Entonces nosotros pasábamos el contenido a una jarra medidora para cuantificarlo. ¿Qué problema hay? Que estos orinales no están adaptados para llegar a derramar todo el contenido de forma segura. Cansada del problema, Lida i una companya han posat fil a l'agulla i han engrescat alumnes de disseny i associacions com Aspanop. Ja tenen el prototip en fabricació, ergonòmic, empresa de dades precisa i fàcil de buidar. Para poder cuantificar el contenido directamente y la orina que tiene esos riesgos se desecha directamente al váter. Aquest és un dels projectes Covats, el nou espai de suport a la recerca de Son Espases. Pasamos del taller de muchos innovadores, a nivel doméstico incluso, a poderlo hacer con apoyo externo, con apoyo de empresas, co-creando, con prototipos, aplicando en el hospital y con garantías de que estás haciendo el proyecto conforme las reglas. Aniria así tancat y quan tu l'obris... Sembla un joc, però és una eina per facilitar l'aprenentatge de cirurgia laparoscòpica. Fins ara només hi havia un únic espai adaptat per a la pràctica a l'hospital. I la idea del projecte sorgeix de com poden fer perquè aquesta pràctica no sigui tan dependent d'un espai que sigui de l'hospital. Aconseguir fer un simulador que sigui transportable, que a més el pugui emplear qualsevol persona a casa seva i així poder fer les pràctiques. La pràctica queda enregistrada i després es corregeix. Divendres es presentarà junt amb una altra vintena de projectes a l'Innovation Day de Son Espases i d'aquí un parell d'anys algun d'aquests invents podria ser d'ús habitual als hospitals. Thank you.